que costa més quan un noi o una noia acaben la carrera és iniciar-se en el món de la recerca. Aquesta petita empenta de començament, com a mínim en un primer cas, serà possible créixer aquest tipus d'ajuda. És molt important, no podem perdre talent per motius econòmics i la idea d'aquest premi i d'altres iniciatives de la societat civil són precisament intentar omplir aquest forat. A ningú li cap ja ningú dubte de que el coneixement és una palanca de transformació, també de transformació local. Ací a Sant Boi ho tenen molt clar, són ciutat de la ciència i la innovació des de l'any 2010 i ara ja són 93 les ciutats que tenen aquesta distinció al nostre país. Comptant en que el número de municipis al nostre país, grans, menuts, són més de 8.000, parlar de 93 és parlar d'un lideratge clar de 93 ciutats amb 93 corporacions que han tingut clar que el treball col·laboratiu, aquest somni col·lectiu a través del coneixement i de la innovació són les millors garanties per al futur i per al benestar dels seus ciutadans. El govern d'Espanya ha posat com a eix prioritari la salut de les persones i com a eix prioritari el coneixement, la I+D. De manera que el govern d'Espanya ara mateix està fent la inversió més gran que ha fet mai en la història precisament en aquesta gran demanda ciutadana que és la investigació per a obtindre les respostes per a les malalties com per exemple el càncer, però també per a la transformació i la innovació dels sectors productius i en definitiva, com jo sempre dic, la ciència ens salva la vida, salva el planeta, però també ens ajuda a crear treball de qualitat. Cas Sant Boi, amb aquest compromís amb un sector referent per nosaltres, com bé deia també la ministra, és un sector que genera més de 7.000 llocs de treball a la nostra ciutat, per tant un sector que també genera activitat econòmica, que genera treball digne i volem continuar apostant i treballant en aquesta línia. I estem molt contents i molt contentes d'aconseguir presentar públicament aquest premi de la mà del Manel, que és un santboià de primer nivell, un referent en l'àmbit de la ciència i de la investigació, que hem aconseguit patrocinis d'empreses locals que són les que han finançat majoritàriament la dotació econòmica d'aquest premi. Per tant, com us deia abans, un gran dia, un dia especial, perquè impulsem i obrim camí des d'aquesta coherència que us deia abans, amb una llarga trajectòria històrica vinculada de la nostra ciutat, vinculada amb l'àmbit de la salut, a l'àmbit de la innovació, en l'àmbit de la ciència, però sobretot també generant aliances i complicitats. És un plaer per a mi visitar Sant Boi de Llobregat, ciutat de la ciència i la innovació i un exemple dels nous lideratges col·laboratius que construeixen futur des del coneixement. Felicitats, alcaldessa, per la iniciativa que presentem avui, el Premi Manel Esteller, dirigit a despertar i recolzar vocacions científiques als i les nostres joves. Sabeu que podeu comptar amb mi per a aquest somni compartit de millorar el món en el que vivim. Amb estima.